Ah, superior! Vale, adiós. Perquè superior era la més, no? Perquè si no sé que un caixer al No és un caixer, és un puto gerent, vale? Un càrrec molt més important del que tu podràs aspirar en ta puta vida, vale, Jofre? Vinga, jo em mato abans de ser un caixer al bon preu. És que ni del Sol, ni del Consum, ni del puto Mercadona, és el puto bon preu. És que a més, com es deia aquest panellet? Què? El caixer. Dorian. Dorian? Què cony és un Dorian? És que no és ni un nom real, Dorian. No es pot tenir una conversa civilitzada amb tu, Que no? hòstia. Que no? Són 69 o 69. I tens dues maneres de pagar-ho, tant anal com felatio. Estàs de conya o què? No és el caixer, subnormal, que és el puto Però gerent. com si és donant d'espermes, que me la suda! Mira, és que no t'hauria d'importar si me l'he follat o no, vale? Sinó que he sentit una connexió real amb ell. Ara ets la víctima, no? Esclar que tindràs una connexió. Si aquest home sap fins i tot la marca d'escuradents que utilitzes. Mare meva, com puc estar begut tan i tan estúpid? Saps com es diu mamà en anglès, però no saps el que és el PIB, eh? Qualsevol cosa mínimament important. Que no sé què és el PIB? Que no sé què és el PIB? Això mateix, no tens ni puta idea de res. Producte interior brut. El que jo deia. Estúpid. Clar, estúpid. Algú més a dir? Ara et poses sèrio. Molt bé, això m'agrada. A quants més tios m'he de follar perquè espavilis? Perquè espavili. Mira, folla't el mossèn Joan, és que folla't el del líder també si puges de rango. És que jo ja no tinc prou. Sí, Jofre, sí. Sempre fem el mateix. Sempre tens prou, però d'alguna manera sempre acabes tornant amb flors i tot. Patètic. Ets com un nen petit que depèn de la seva mare. No estàs cansat? Sí, Carla, sí. Massa. Ja veurem. Ens veiem en 2 dies o així, calculo. No. M'has d'estimar per qui sóc, no per qui vols que sigui. No tornaré. Bona nit, Jofre. Fins demà.